Crec que si des d'Alternativa hem de fer una valoració d'aquest any que ja duim de mandat, no podem estar contents. També és vera que no estem sorpresos. En Tomeu Cifrocho Gavia fa el que se li dona bé fer quan governa, que és passar rodillo. Tal vegada va aconseguir enllanar qualcú durant els 4 anys que va estar a l'oposició, perquè la veritat és que pareixia un altre. Dia sí dia també estava reclamant consens, participació, transparència, però estava clar que no era més que el cinisme habitual del seu grup polític. De canvis més notables diria que un és el de retrocés democràtic. Així com varen entrar, unilateralment va reduir els plenaris d'un mensual a un cada 2 mesos. L'excusa era llevar feina a funcionaris, però era una excusa, perquè tanmateix de plens extraordinaris en fa cada 2 per 3. Així que queda clar el que volia, que el partit de l'oposició no podien presentar preguntes de control ni presentar temes a discutir. En Tomeu fa molt d'any que roda per l'Ajuntament i li tenim la mesura ben presa. Ell no vol donar un net de res. El problema és que la democràcia, per ser-ho, implica haver de retre comptes. L'altre canvi principal està relacionat amb això darrer, i és el de retrocés en transparència. La transparència que era tan important per ells fa just un any, sabeu que ara miraculosament ha deixat de tenir importància. Amb excuses que no és obligatori per llei, no han tingut nassos ni de penjar a la web el pressupost municipal, que ara estava en exposició pública i que a causa de l'estat d'alarma la gent no podia anar a l'Ajuntament a consultar-lo. Imagineu que si ni en aquestes circumstàncies s'han molestat a penjar un PDF a la web, queda clar que les seves paraules de fa un any eren pura hipocresia. Ells se varen presentar a les eleccions com un de l'eficiència o de la millor gestió i suposant que amb aquest alt concepte de si mateixos que tenien, el primer que varen fer va ser pujar els seus sous, de manera desproporcionada just a entrar. Però la veritat és que si repassam què han fet durant aquest any, si el seu sou hagués d'anar lligat a objectius de productivitat o de compliment de programa electoral no guanyarien ni 2 duros. Una regidoria posta de contractació que tenen i continuen tenint pràcticament els mateixos contractes de servei caducats i prestats en precari. I si mirem el programa electoral de Tot per Pollença, això sí que és enriure-se dels seus votants. És que no han fet res, no han complit res. Bé, mentida, una cosa sí, tirar herbicides per les voreres, posant en perill la salut i incomplint la llei, això sí que ho han fet. I llavors el propi de la dreta, mirar per els interessos d'un pocs, cap interès per lo comú, serveixi per d'exemple el catàleg de patrimoni, el camins públics i nul·la sensibilitat social. Tinguem en compte que duim més de 2 mesos de crisi sanitària i la crisi social al nostre poble està agafant dimensions tremendes. Tenim 500 o 600 famílies que estan necessitant ajudes per menjar, i més enllà de les ajudes habituals de serveis socials encara no hi ha cap proposta concreta i ambiciosa per part del govern municipal, i això fa empallir, sobretot quan se tenen sous de 40 i 50.000 euros. I finalment una altra diferència molt gran respecte a fa un any, jo diria que és el paper que juga l'oposició. Estem fent una oposició constructiva, a diferència d'ells, que no varen dubtar en obstaculitzar les obres de primera línia o el pagament de les factures a les empreses que havien fet feina per l'Ajuntament, en tal de desestabilitzar el govern, i ara s'han trobat, i aquests darrers 2 mesos encara més, amb oferiments constants de col·laboració, amb propostes una darrere una altra, una oposició molt propositiva que malauradament se troba amb una paret, i és la paret de l'autoritarisme dual.